Estem tots? Bueno, continuem, si us plau, una mica de silenci, que comencem la segona part de la sessió. Aquesta segona part de la sessió és una part... Durant la primera part, la Ruth ens ha explicat la visió jurídica, no?, de l'expedient, i ara en aquesta segona part, el que intentarem entre la Mònica i jo és explicar-vos, bueno, jo el que faré és, ara us explicaré en més detall, però veure quines són aquelles eines que tenim per nosaltres rebre documentació dins dels nostres expedients. Us explicaré també de quina manera després podem gestionar, no?, tots aquests expedients, en quins aplicatius, i al final un dels aplicatius que hem seleccionat, que és el tramitador genèric, és el que la Mònica Sanz farà una demostració, farà una demo, perquè puguem veure el funcionament real. Per tant, jo intentaré fer aquesta repassada ràpida, però perquè tingueu una idea general. I ara us aniré explicant exactament cadascun dels apartats, com ho he anat classificant. Començaré per fer una petita introducció, molt petita, perquè quan nosaltres estem tots dient que hem de tenir tots els tràmits en electrònic ara, a l'octubre del 2018, doncs hem de ser realistes. Algú d'aquí té la seva taula buida i està gestionant tot un procediment d'extrem a extrem en electrònic? Hi ha algú? No. Per tant, vol dir que tenim una feina a fer. I quan es plantegem quin tipus de feina a fer tenim, pues segurament molts diuen, vale, és que podem caure amb el parany de dir, bueno, el que necessitem són eines tecnològiques, no? Una sèrie d'eines tecnològiques, i aleshores amb això, pues, ja està, no? Ho tenim més o menys resolt. No és això, ni molt menys. Ni molt menys. Tenim dins de nosaltres, tots plegats, un gran repte. Un repte que no passa no només pel consum d'eines tecnològiques, que no passa per fer el mateix que fèiem en paper, passar-lo en electrònic. Passa per fer un canvi absolutament integral. Per fer un canvi en el que estem començant a treballar ja des d'un punt de vista tecnològic, aspectes, per exemple, que abans eren impensables. Estem parlant de la gestió documental electrònica, estem parlant de metadades, estem parlant de formularis electrònics, estem parlant d'evidències, estem parlant de tot un conjunt de coses que no sabem ben bé com les hem d'entomar. I l'única cosa que jo vull compartir amb vosaltres és que tots estem en aquest vaixell i que és bo expressar la situació que tenim. I que és bo compartir amb vosaltres que estem en un moment en el que hem de digitalitzar tota la nostra administració. I això no es fa en dos dies. D'acord? Per què? Perquè estem davant d'una renovació profunda de l'administració, un canvi molt i molt important. Quan hi ha una renovació profunda de l'administració, passa per què? Per canvis en les persones, en els nostres sistemes de treball. I quan ens afecta les persones és quan realment hi ha canvis profuns. I quan passen les persones surten també tota una sèrie d'aspectes que hem de tenir presents. Per tant, simplement era aquesta la idea que us volia expressar amb aquesta part introductòria. Els canvis són molt grossos. Bueno, ja entrem una mica més en matèria. Com que estem acostumats a treballar en paper, i per què no dir-ho, és la veritat, i això hem de reconèixer-ho, i ara hem de tirar cap endavant tots aquests canvis, jo primer el que m'agradaria presentar-vos és, no, us he posat aquí un procediment administratiu en què he posat una sèrie d'actuacions que en paper a ningú li espanten, perquè és el nostre dia a dia. No? A ningú li espanta que alguna persona es presenti i nosaltres li hem de fer un registre. Ninguna persona s'espanta perquè en algun moment hem hagut de mirar alguna documentació per veure si realment acreditava aquell requeriment, o hem mirat si una sol·licitud està assignada o no, o hem fet algun requeriment de documentació, o hem fet alguna comunicació amb una altra administració de Catalunya, o fer notificacions, resolucions, comunicacions. No? Això ho fem en paper i estem absolutament còmodes, no?, fins ara, perquè és el que estem fent i és el nostre dia a dia. Doncs què passa? Que nosaltres hem de fer aquest pas. Hem de fer aquest pas i de forma el més aviat possible perquè tenim una sèrie de dates i pactes marcades. I quin és el nostre objectiu? El nostre objectiu d'avui és que puguem oferir de forma corporativa un conjunt d'eines que ens permetin fer aquestes actuacions que tots coneixem i que són familiars per nosaltres.
Ara aquí no cal que us espanteu perquè abans poso la presentació. Hola, però quantes coses! Us és igual el nom de l'eina. Ara el que interessa és que us quedeu amb la idea de que hi ha una solució per aquesta necessitat que teniu, més o més completa. ¿Vale? Perquè també tenim coses que hem de millorar des d'un punt de vista transversal, només faltava. Però també, no sé per què surt, també parlarem de que totes aquestes actuacions d'un procediment, aquesta gestió d'un procediment, al final la fem des de diferents sistemes de gestió. I d'aquest punt també el voldria parlar. I també, com heu vist aquí, apareix un icono, que és el que es li diem l'aresta, que és un icono que no el coneixem, perquè quan ara comencem a parlar de la gestió documental, també us has de dir que la gestió documental i l'arxiu també l'han de fer amb visió electrònica. Per tant, moltes coses, no?, són les que tenim a fer. Jo avui us explicaré el que són les eines de tramitació corporatives. La paraula aquesta corporatives, no?, és el que jo us volia una mica expressar, el per què d'aquestes eines corporatives i per què trobo que és el que, quines avantatges tenen. Les eines corporatives són unes eines que les fem, per dir d'alguna manera, des de l'àmbit corporatiu. Quan les fem des de l'àmbit corporatiu, una de les coses o avantatges que tenim és que no cal que vosaltres, ara per exemple, el mòdul de notificacions, per notificar electrònicament. Doncs si un departament té una necessitat de notificar electrònicament, un altre també, és que el tindreu tots els departaments. Comenceu juntament amb la vostra àrea TIC a buscar quina és l'eina més adient per fer les notificacions i tots comencem a construir la mateixa eina, doncs potser seria molt més interessant tenir una única eina per tota la Generalitat, estalviaríem despeses, evolucionaríem conjuntament i tindria certa homogeneïtat en la nostra forma de fer el dia a dia. Per tant, aquesta és la idea de les eines corporatives. Però a més, us vull també comentar que estigueu tranquils, que quan fem una eina corporativa, fem una eina corporativa i la fem de diferents vessants. Quan fem aquestes eines, som un conjunt de persones multidisciplinaris i que el que intentem és que quede coberta tota la seguretat tecnològica, la seguretat jurídica, que compleixi totes les normes que calguin en el seu moment. I a més, les evolucionem. Ara, per exemple, arrel de la llei 39/2015, doncs les eines que tenim estan en constant evolució. Per què? Perquè les que teníem no s'ajustaven exactament a aquests requeriments. Sobretot, per exemple, notificacions. Acabem de fer un banyo que l'hem posat just al revés. Vull dir que per tant, són eines que estan en constant evolució i que vosaltres no s'heu de preocupar. Qui ens hem de preocupar d'aquest tema som nosaltres. Evidentment, sempre amb la vostra complicitat. Vosaltres sou els clients i sou els que heu de dir escolta, aquesta eina necessito que evolucioni perquè això no ho veig bé. O aquesta eina falla molt. I aleshores nosaltres buscar les solucions. De fet, tenim també grups i ens coordinem amb vosaltres, sobretot en les seves d'organització, per compartir aquestes eines, com han d'evolucionar, com no. I bueno, jo crec que aquesta seria una pincellada del per què d'aquestes eines corporatives de tramitació. Aquestes eines corporatives de tramitació, a més, ens han de permetre, tal com ja hem començat a apuntar al llarg del dematí, ens han de permetre que quan un ciutadà ens vulgui enviar alguna documentació, mitjançant un formulari, doncs puguin estar les plataformes preparades perquè aquest formulari entri, si cal que estigui signat, li permeti la signatura, si cal que es facin algunes validacions de dades dintre del formulari, les faci, que tingui el seu registre d'entrada, que si cal fer un pagament de taxes electrònic el pugui fer, que si cal fer alguna consulta d'interoperabilitat, que ara ho explicarem amb més detall, com i de quina manera es faria, ho faci. I a més, clar, a vosaltres què és el que espereu? Que des dels vostres sistemes de gestió us arribi aquesta informació, no? Us arribi l'evidència de que s'ha fet una consulta d'interoperabilitat o l'heu fet un requeriment de pagament o aquesta sol·licitud que es comentava al principi la Ruth, la tenim, la té el ciutadà i per uns mecanismes ens ha arribat als nostres sistemes de gestió. Tot això és el que li demanem amb aquestes eines que ens ho faci. A més, també no només és l'entrada de documentació, també li exigim aquestes eines que puguem posar-nos en contacte amb el ciutadà. De quina manera? Puguem dir-li
pues, requeriments de documentació, requeriments de pagaments, que li puguem fer canvis d'estat, que li vagin informant allò com està lo mío, no? Doncs que li puguem fer aquest tipus d'interacció amb el ciutadà, que li puguem enviar una notificació, diferents avisos, fins i tot que puguem fer iniciar un tràmit d'ofici. I de quina manera ho fem? Doncs ara ho veurem més endavant, però per l'entrada tenim un parell de portals, no? O tres portals, que després us explicarem, que és el Gestit Tràmits, Canal Empresa i ACAT, vull dir, perquè segurament us sonaran. I aquí quan parlem de la sortida és aquesta carpeta, no? Que ens havia explicat la Ruth abans, que és una carpeta també d'interrelació amb el ciutadà. D'acord? Sí? S'entén? Perfecte. I aleshores aquesta, que ningú s'espanti tampoc, perquè quan nosaltres estem parlant, aquesta és per centrar el tema, no? Perquè vostès podeu pensar, bueno, però Rosa, quin tipus d'eines de tramitació o eines ens estàs venent o explicant o intentant que fem ús? Doncs no estic parlant d'una eina que estigui d'un sistema de gestió que sigui transversal d'uns recursos molt concrets, com és el cas de contractació, gestió econòmica, gestió personal i d'altres que pugui haver-hi. No estic tractant d'aquest àmbit. Aquest àmbit per nosaltres seria el que desapareixeria. I el que nosaltres us volem explicar avui són unes eines que permeten aquest tipus de tramitació més adreçada al ciutadà i que requereix tot això que us he anat explicant. Aquestes plataformes, que no cal que les coneixeu a fons ni molt menys, només vull que sapigueu que quan tenim aquí una sol·licitud i el que us deia, o entra per Canal Empresa o entra per Tramits d'Encat, doncs això és el que veu el ciutadà, aquesta part d'aquí. Però perquè tot això al final acabi arribant als nostres sistemes de gestió que estan aquí, calen tota una sèrie d'eines que han de fer una sèrie d'actuacions i entre elles nosaltres ja les tenim integrades. Per tant, això, i aquí tens una sol·licitud, doncs aquesta sol·licitud entraria i arribaria al sistema de gestió que pertoqui. ¿Vale? I a més, si està integrada amb la part de gestió documental, fins i tot la part de gestió documental quedaria coberta. Això com a grans trets, sense entrar en detall. Vale. Per tant, ja hem fet aquesta primera part, ja ens hem ubicat, perquè parlem d'eines corporatives, el moment complicat amb el que estem, i ara entrem ja en més detall. Ara entrem en detall perquè aquesta segona part de la meva presentació tractarà de quina manera podem rebre nosaltres documents que formaran part de l'expedient. I aleshores pues, ho abordarem des de la sol·licitud, des de les aportacions documentals, des de documents que podem emetre nosaltres, còpies electròniques i digitalització. Ara farem aquest apartat. Per tant, el primer document que se'ns acudeix que podríem, no? Que podríem arribar als nostres expedients, seria una sol·licitud, no? Seria doncs, com el més habitual. Aleshores, les sol·licituds en paper, tothom les té molt clares i sabem com són, però ara ja no estem parlant de la sol·licitud en paper, no? Això ja no arribarà a la nostra administració, sinó que ara el que ens arribarà serà un formulari, en aquest cas, però un formulari electrònic. Aquest formulari electrònic que entrarà per aquestes plataformes de Tràmits d'Encat o Canal Empresa, doncs no pot ser un formulari qualsevol, perquè ens entenguem. No, jo no puc posar un formulari com el que té ara en aquest moment Vueling. No, perquè no funcionarà. És un formulari específic, d'una determinada manera dissenyat, en un framework Gestit, que bueno, tampoc cal, però que d'alguna manera ha d'estar estructurat de forma perquè pugui tecnològicament viatjar per la plataforma. Aquest formulari, bueno, tampoc s'hem d'espantar perquè normalment doncs, es contracta alguna empresa que el faci, ja tenim experiència i alguns departaments ja el comencen a fer o organismes comencen a treballar-lo ells internament, però em refereixo a que hem de començar a familiaritzar-nos amb aquest tipus de terminologia que és un formulari específic. Aquest és l'aspecte que pot tenir un formulari específic dintre del que són les nostres plataformes, però no sempre tenim formularis específics. Després us explicaré el que és la petició genèrica. Podem donar-se la situació en la que nosaltres, m'ho invento, per la sol·licitud de l'ajut, dels premis, de no sé què, no tenim el formulari específic creat i jo necessito igualment enviar una sol·licitud. Doncs hi ha una altra possibilitat de que jo, com un gran calaix de sastre, el que jo pugui enviar també sol·licituds.
Però nosaltres ens centrarem avui en aquesta part en la que realment tenim ja tot estructurat. O sigui, nosaltres quan ens plantegem fer passar un tràmit electrònic, hem de pensar, doncs un dels aspectes, hem de pensar en que ha d'haver un formulari i que aquest formulari doncs, estarà i està accessible dintre d'un portal. I dintre d'un portal doncs, intentarem entrar directament al portal perquè sempre és com una mica més distret, no? De veure també la nitidesa és més alta. Doncs, bé, perdona? Bueno, aquí, per exemple, hem seleccionat un tràmit, que és el tràmit d'accés a la informació pública. I he seleccionat aquest perquè és un tràmit transversal que segur que és més conegut per molts de vosaltres, perquè van dient que sí. Perfecte. Doncs, si entrem en el portal, evidentment, vosaltres, algú de vosaltres s'haurà de preocupar de crear la part de continguts informacionals. Doncs aquí quedaran plasmats. Aquí és el que veu el ciutadà. Ara estem en rol ciutadà, però perquè el ciutadà ho vegi, l'empleat públic ha hagut de treballar perquè tot això estigui aquí incorporat. Per tant, doncs aquí posarem una petita descripció, a qui va dirigir, l'òrgan responsable, la normativa, i aquí dius, mira, sol·licitar el dret d'accés a la informació pública. El tinc en línia i en termini, tot verd, vinga, cap endavant. Vaig a tramitar. Entro aquí i encara tinc una mica més de detall de la informació, no? Doncs els terminis que tinc per fer aquest tràmit, quina documentació, requisits, taxes, en aquest cas no hi ha taxes perquè clar, no s'ha de pagar per això, però bueno, que tenim una mica més d'informació. I aleshores estem aquí ja i diem nosaltres, bueno, jo això ho puc presentar per internet o presencialment, però jo, que sóc un ciutadà pues, que estic pro tecnologia, doncs decideixo fer-ho per internet. O sigui, anem a veure què ens trobaríem si ho fessin d'aquesta manera. Doncs fixeu-vos, jo aquí ja podria descarregar-me la sol·licitud, però a més, les persones o el Departament d'Exteriors que porta aquest tràmit ha creat fins i tot tota una guia d'ajuda i fins i tot ha posat un tutorial, que és un vídeo, que també no el passarem per qüestions de temps, però que sapigueu que també el podeu veure, és una altra forma de presentar. Aleshores, bueno, ja està, nosaltres, jo ja vull fer la sol·licitud. Bé, sí? Aquí em donaria l'opció de descarregar el formulari. Vale, aquí li donaria l'opció, descarregaria el formulari i hauria d'omplir-lo. Emplenar, validar i desar. I després, al final, però això ja ho veurem en pantallazos, el que hauria de fer és novament pujar a la plataforma i enviar-lo. O sigui, això és el que en qualsevol moment vosaltres podeu entrar i veure-ho. Ara passem al... Per no haver d'estar aquí omplint les... Per no omplir aquí les, el que seria les... els formularis, doncs fem una petita trampa i ja suposem que ja tenim aquest formulari, vale? que ja l'hem omplert i que d'alguna manera nosaltres estem ja en un moment en el que volem, o sigui, volem enviar aquest formulari. Passo per aquí, per aquí. Vale. Tenim aquest formulari el volem, i l'única cosa que hem de fer és validar-lo. I fixeu-vos que això de validar, doncs, que sembla obvi, ah, bon, tinc un formulari, has de validar. Bueno, això, quan tenim els formularis en paper, ningú es validava. Tu pots el tenir malament i ahí quedava. Tu, per exemple, no pots posar en un formulari intel·ligent com aquest, li pots dir, és obligatori que m'obri aquest camp. Que aquest camp s'obri en base a la informació que diu el camp anterior. I això es creu un desplegable o no. Si no és el que no pertoca, ja no cal que hi hagi aquest desplegable. Totes aquestes coses són coses que avancem, que amb un formulari en paper no podíem fer-ho. I això és important de ser conscients dels canvis que tenim endavant dintre de l'administració. Bé, aleshores aquí el que faria és que validaria, l'hauria de deixar en local, això sí que estem avançant també amb altres tipus de formularis perquè no calgui deixar-los en local, que sigui tot online, però bueno, l'administració doncs anem avançant passito a passito. Aquests són les que estan avui en producció, però que en breu tindrem un altre tipus de formularis, també que ho sapigueu. ¿Vale? Bueno, doncs ja està, nosaltres aquí ja l'hem deixat al nostre... Això, hem validat i tal, i aleshores l'hauríem de pujar a la plataforma per enviar-lo, perquè heu vist allà que era el pas 3 quan hem fet online. Aleshores, doncs, podria directament clicar aquí tràmit en línia i entraria en aquesta tercera passa que tenim aquí pintada i ja tindria la possibilitat d'adjuntar aquest document i enviar-lo. Vale? Bueno, i aquí caldria fer una identificació
o signatura amb aquest formulari, per això no entrarem en detall perquè tenim una sessió específica per identificació i signatura i es tractarà en aquell moment. ¿Vale? Bueno, doncs, què és el que espera el ciutadà? Pues espera el ciutadà que algú li digui que això ha funcionat bé. No? Pues també li enviaran un correu electrònic que tenim per aquí, i aquest correu electrònic, ja, o sigui, la plataforma ja està configurada perquè s'envia el correu electrònic. Vostès no heu de fer res, és que hem de canviar el xip. Vull dir, ara vaig enviar-li un correu electrònic. No, tu no envies res. La plataforma, en el moment que rep aquesta sol·licitud i veu que està tot ok, envia el correu electrònic. Vale? Són canvis de coses que... I a més, li mostra aquesta pantalla que us he posat aquí, i amb aquesta pantalla pues, té un codi ID, té la dada del registre, tota una sèrie de dades identificatives d'aquesta entrada, no? Que queda constància de que ha entrat aquesta sol·licitud. Però a més, genera un acusament de rebuda que és descarregable. Aquest acusament de rebuda, que el tenim, que us he posat aquí, ja ho veureu, perquè és tan petitó, però quan teniu vosaltres les vostres presentacions ho podeu veure, és un planxat de la sol·licitud que li diem nosaltres, i a més és, té una, aquestes dades del registre, aquestes dades de l'idea, aquestes les que ens interessen recordar, les tenim també dintre d'aquest acusament de rebuda, i aquest acusament de rebuda és un únic document, no? I que a més va signat per la pròpia Generalitat, no? Amb un segell d'òrgan, bueno. I aquí us he posat també una mostra del correu que rep el ciutadà. Per tant, ja hem fet aquesta primera part, no?, en la que hem parlat d'un dels possibles documents que tindrem amb les nostres expedients electrònics podria ser una sol·licitud, no?, una sol·licitud o un formulari. Sí. Digues. Espera, pregunta, espera, micròfon. Ah, sí, parlo del micròfon. És que al final m'han dit aquí de l'escola que era millor fer-les al final, perquè diu que no poden estar pendents i si no t'importa ho dic perquè no... És que m'ho han dit abans, que no anava bé el sistema. Dic, bueno, doncs ho canviem, no passa res. Ah, vale. Continuem. Aleshores, ara estem amb la part aquesta de sol·licitud, no? Ja tindríem un origen pel qual ens ha arribat un document que era un formulari, sol·licitud, però clar, els nostres expedients són més rics, no? Llavors, doncs, anem a veure de quina manera avancem amb aquesta entrada de formularis o de documents electrònics dintre del nostre expedient. Doncs podem fer, no? Necessitem una aportació documental i aquesta aportació documental pot venir de diferents maneres. Pot ser que l'interessat aporti documentació i aquesta forma d'aportar la documentació sigui en el mateix moment que jo faig la sol·licitud. Si ho faig en aquest mateix moment, quina opció tenim? Doncs els formularis ja els tenim pensats perquè puguis anexar documentació. I aleshores, aquí per exemple, un exemple real que hem posat aquí, pues, se li demanava la fitxa de la sala d'exhibició cinematogràfica. I a més, pot ser en algun cas que aquest document que tu li demanis que adjunti pugui ser obligatori o opcional. Aquí hem posat l'exemple opcional, però aquí podria posar obligatori. I aleshores l'única cosa que fa aquesta persona és que agafa dintre la sol·licitud, anexa aquest document i fa el mateix procediment que hem ensenyat abans. Però clar, aquest document, que és un annexa, també arribarà als nostres sistemes de gestió i el rebrem nosaltres i podrà formar part o no del nostre expedient. Vale? I a més, bueno, aquí tenim limitacions de pes. Això també hauríem de... No entrarem massa en detall, però hi ha limitacions de pes. Aquí la mida total seria un màxim de 5 megas, que és un tema que tenim ara obert dintre de tots els transversals, òrgans transversals per donar solucions. Estamos en ello. Bueno, i aleshores, a més, si us fixeu, aquí posa descarrega. I què descarrega? Pues que fins i tot tenim la possibilitat de dir-li, escolta, fes-m'ho, envia'm aquest document amb aquesta plantilla, perquè després jo dintre del sistema de gestió fot un lío que no vegis per integrar tota aquesta informació i estructurar-la. Si tu també pots fer aquesta opció. Per tant, tenim documents que el ciutadà es pot enviar anexada als formularis. Sí? Però no sempre podria ser això. Una vegada que tenim nosaltres la sol·licitud, potser que nosaltres mirem i mirem tota aquella sol·licitud i diem, ostres, doncs li falta documentació. No? I li estem demanant a aquell ciutadà que ens enviï documents en electrònic. Sempre en electrònic, no oblidem la coletilla. I llavors, doncs, com ho faríem? Doncs nosaltres el que hauríem de fer és generar primer una notificació electrònica. Sí? Teníem l'eina de l'Enotum, que tampoc l'explicarem avui perquè això ho explicarem en el dia que expliquem tot el tema de comunicacions i notificacions,
però haurien de fer una notificació electrònica. Igualment, el back office dispararà, enviarà un avís al ciutadà, el ciutadà haurà d'entrar a un espai per visualitzar aquesta notificació, però clar, el ciutadà, si li enviem una notificació electrònica, sabrà que ha d'enviar un document, que l'administració li està demanant un document, però per on l'envia? No? Per on l'enviaré? No sé. Pues la resposta és que amb aquesta carpeta del ciutadà, que ja ens hem apuntat aquest dematí, allà li crearem nosaltres un requeriment de documentació i aquí li direm, aquí hem posat un exemple d'un tràmit de sol·licitud d'admissió en el procés de selecció de no sé quantos, bueno, és un exemple, i aleshores aquí, veieu, li posa la data en la que nosaltres li hem fet el requeriment, el temps que té, i l'Estat està pendent, encara no ens l'ha enviat. Què hauria de fer el ciutadà? Entra en aquesta carpeta, en aquest espai, accedeix, veiem aquí que diu accedeix, i l'única cosa que ha de fer és molt fàcil, triar el fitxer que es vol enviar, i enviar. Vull dir que la mecànica és fàcil. Hem de veure, i en aquest cas ja no estem parlant d'un límit de 5 megas, sinó que estem parlant de 25 megas i en alguns casos fins a 100 megas. Vale? O sigui que ja estem parlant d'altres magnituds. Vale. Per tant, documentació que ens poden aportar el ciutadà, anexada als formularis, li podem fer nosaltres i demanar aquesta documentació i es la poden enviar mitjançant carpeta, però a vegades el ciutadà, a modus propi, es vol enviar una documentació i aquesta documentació no té, o sigui, no està preparat aquest tràmit amb la seva carpeta, ni un formulari específic, ni res. I aleshores, igualment, el ciutadà té, diguem-ne, una porta oberta, una porta genèrica oberta, per enviar aquesta documentació que el consideri. I és el que li diem la petició genèrica, que també es va tractar a la primera sessió, que es va treballar el tema de l'accés del ciutadà a l'administració. I llavors, aquesta petició genèrica doncs, es farà servir en aquells casos en els que no tingui jo preparada aquell formulari específic o que vulgui enviar a l'administració qualsevol document no vinculat a un tràmit o el que consideri. Vale? És un registre, simplement, que deixa entrar. Però també, perquè ho veieu, també entrareu a la seu electrònica i a la part aquí de tràmits, estaria la petició genèrica i després fer-lo és fàcil, vull dir, és que no té més. Què necessiteu fer? Presentar la petició. Comences i aquí igualment faràs la tramitació, omples un formulari i envies, no ho he volgut entrar més. Simplement vull que veieu les possibilitats que tenim d'entrada. ¿Vale? Què més? Sempre pensem en que ens aporten documentació, però hem de pensar en que, i aquest dematí ja l'hem apuntat, en que a vegades no cal que ens envien la documentació. Per què? Perquè la tenim nosaltres. Si aquesta documentació està en mans de l'administració, per què cal que ens la presentin? Si a més legalment ens estan dient que tenen dret els ciutadans a no presentar-la. Aleshores, la pregunta és, bueno, i com ho fem? Vaya lío, com fem això? No? Doncs, bueno, no sé si algú fa consultes d'interoperabilitat aquí, segur que sí que hi ha persones que, veus, que hi ha persones que estan, bé, un parell de persones que estan més familiaritzades. Doncs el concepte d'interoperabilitat és aquest concepte o aquesta capacitat que tenim les administracions d'intercanviar-nos dades i documents sempre amb l'objectiu que el ciutadà no ens les hagi de presentar. No s'hagi, i sobretot en el món paper, no hagi d'anar a demanar un certificat en paper al SOC, a la TC, on sigui, i que ens la presenti. Aquesta era la idea, el que passa que ara tot això també està canviant. Aleshores, l'única idea que jo vull que us quedeu és que no patiu, que és que hi ha una sèrie de plataformes creades des de fa molts anys que estan encarregades, elles de connectar-se entre elles, que és igual com es diguin, aquí us presento la PICA, la PC i la SARA, però que da lo mismo, o sigui, el nom és el mateix, és igual, doncs, de que si, per exemple, nosaltres estem aquí un departament, el Departament de Governació, i necessités qualsevol informació de l'Agència Tributària o estatal, doncs, per exemple, no se l'acudiria en cap moment en fer, posar-se en contacte directe, que no tindria cap sentit. Hi ha de saber una sèrie de plataformes que fas aquesta demanda,
hi ha aquesta plataforma, que és la PICA, que és la que tenim nosaltres, s'encarrega de fer aquesta consulta, la PCI, que és una que gestiona tots els intercanvis d'informació entre les administracions públiques catalanes i que, a més, es posa en contacte amb l'Administració Social de l'Estat. L'Administració Social de l'Estat aniria a buscar a l'organisme que pertoqués, a la tresoria, a l'Administració General de l'Estat, a qui fos, el document o la dada que necessités i faria el canvi de tornada. Tot això online, des de que tu demanes aquesta consulta, tens resposta. Vale? Ho dic perquè fem una mica la idea de com funciona. Com que segurament pensaríeu, home, però què puc consultar jo, no? Només dir-vos que existeix un catàleg de dades i documents electrònics, que aquest catàleg és el que ha de, ara, a data i a dia d'avui, podeu consultar. Per exemple, tenim molts documents, o sigui, molts que són de diferents emissors, podem oferir dades de l'AGE, dades que els emissors som nosaltres mateixos, o dades d'altres institucions, fins i tot el món local, el tema del padró. Bueno, tenim diferents possibilitats de fer aquests intercanvis. Dir-vos també que fins ara hem viscut el món de la interoperabilitat molt vinculada a aquestes plataformes d'intermediació, a aquests intercanvis concrets. Però ara hem d'anar molt més enllà, perquè ara el que ens està dient la nova normativa és que ja no estem parlant d'intercanvis de dades, sinó que estem demanant intercanvis de documents, d'expedients, de fitxers. Fa poc ens explicava la Ruta, ens deia, és que el gestor documental ha de ser únic per l'administració i interoperable. És que si fem un mòdul de representa, que avui no l'ha explicat, però representacions ha de ser també interoperable. És que estem en un altre món, tot ha de ser interoperable. Llavors hem de canviar molt el concepte de les coses. Espero no espantar-vos amb això, però sí que una mica cap on hem de mirar, no? Bueno, doncs, però a més també, aquí he quedat tallada, bueno, hem dit això, no? La possibilitat també de no demanar documentació, no? Que era la interoperabilitat, però també a vegades nosaltres ens relacionem entre òrgans dintre de la nostra Generalitat o amb òrgans d'altres administracions catalanes o d'altres administracions no catalanes. També que sapigueu que tenim pues les nostres eines. Suposo, la balissa algú la fa servir d'aquí? No em digueu que no, eh? Balisses? Bueno, perfecte, perfecte. Doncs quan hi ha alguna comunicació, algun intercanvi, no, d'aquesta documentació entre nosaltres, entre els mateixos òrgans de la Generalitat, doncs fem servir la balissa. El que era la balissa en paper de tota la vida, doncs la balissa electrònica. Vale? Quan nosaltres ens estem relacionant amb la Generalitat, pues amb un ajuntament, amb un consell comarcal, faríem servir l'EACAT. O sigui que tenim unes eines específiques per cada una d'aquestes casuístiques. I una que segurament no tindreu tant per la mà, però quan ens relacionem amb altres administracions no catalanes, doncs ho fem mitjançant el CIR, que és el sistema d'interconnexió de registres, però que és mitjançant la pantalla, una pantalla que posa per davant l'EACAT. Només us quedeu amb aquesta idea. Sí que m'interessaria que, pels que no heu fet servir la balissa, que dir-vos que és una eina que és molt fàcil de fer-la servir, que és una eina bueno, que tampoc cal que abusem, vull dir, ara per tenir una balissa no l'hem de fer servir, només en el cas de que necessitem constància fidedigna de la tramesa. Si funcioneu normalment en correus electrònics i no necessiteu més garantia, ja està bé, però quan heu de pujar aquell nivell de seguretat i de garanties, aleshores podeu fer servir la balissa electrònica. La balissa electrònica, també, pels que si trobeu que teniu necessitats, que només volia que sapiguéssiu que no va adreçada a una bústia en concret, sinó que va adreçada a bústies corporatives, i que no, és una eina que no és imprescindible tampoc fer servir la TECAT. La TECAT és el certificat que tenim els empleats públics per la identificació i la signatura, que és un certificat de nivell alt reconegut. I en aquest cas preocupa, no, als empleats públics la necessitat de tenir-la. Doncs no és necessari. Si la vols fer servir, la pots fer servir, però ja tenim una signatura automatitzada que dona totes les garanties i no cal. Sí que t'hauràs d'autenticar per l'entrada, però com a totes les eines que tenim. Vale?
comentar-vos també que l'accés és obert, que normalment per fer ús de les eines necessiten tota una gestió, no, d'usuaris, i en aquest cas no cal. Podeu fer servir, si teniu aquesta necessitat, la balissa ara mateix. Ara mateix no, perquè suposo que teniu ganes d'anar al cap de setmana, però dilluns, quan vingueu a la feina, doncs podeu intentar, si és que teniu aquesta necessitat, evidentment, fer una balissa. De fet, per exemple, amb el nostre departament, a nosaltres ens estan comunicant per balissa reconeixement de grau, trienis. Amb vosaltres no teniu departaments que també, veus? Ho dic perquè són eines que no les veiem tan lluny de lo que és el nostre dia a dia, que ja algunes ja estan implementades. Sí? Bueno. Després, només comentar-vos, jo us he posat aquí el link de l'EACAT, que és l'extranet de les administracions públiques catalanes, que gestiona el consorci. I clar, entre les administracions públiques catalanes serveix, no, per aquesta relació, com deia, amb el que seria el món local, els ajuntaments, els consells comarcals, però també s'ha ampliat i també es fa servir, i estan aquí també la interrelació, doncs, alguns ens estatutaris. En aquest cas de l'EACAT serveix tant per comunicació com per tramitació i té una casuística, us l'he volgut posar perquè en realitat té un portal, igualment un front, però té una casuística una mica diferent perquè és aquesta relació entre administracions i té una especialitat. Si vosaltres voleu consultar-lo i tal, jo aquí us he deixat també l'entrada. Bueno, i hem acabat aquesta part, no, de l'aportació documental. Ja hem vist una mica, no, de com ens podien arribar a nosaltres aquestes aportacions documentals, però resulta que no només són aportacions que arriben, és que a vegades, no, i molt sovint, fem documents nosaltres. Sí? I si fem documents nosaltres, la Ruth ens ha explicat una sèrie de coses que ens ha deixat una mica així com preocupats i nosaltres hem de veure això com ho podem gestionar. Sí? Doncs vinga. Tenir la necessitat de fer un document electrònic vàlid, com es diuen els juristes, i què és el que hauríem de fer? Bueno, doncs primer ha de ser un document electrònic, no? Perquè clar, no estem parlant del paper, ha de ser un document electrònic, format electrònic. Aquest document l'haurem de signar. I el tema de la signatura és una cosa que espanta una mica, no? Només comentar-vos que cada vegada anem avançant, no, més amb aquestes eines, però també anem avançant amb la idea de que no tot cal signar, que hi ha moltes formes de signar, i aquí ho deixo, signatures automatitzades, evidències d'accés, de paraules de pas, aquí ho deixo. Però en el cas de que calgui signar-lo amb certificat digital, fem aquest supòsit, no, que aquí seria, doncs torna a sortir, no, aquesta TECAT, que ja us he avançat abans, no, que és la targeta, el certificat que fem servir per l'empleat públic. És un certificat que hi ha de persona vinculada, perquè en realitat d'alguna manera ens vincula, no? Jo, per exemple, puc ser la Rosa Gallego, però no estic Rosa Gallego com a mare dels meus fills, sinó que estic Rosa Gallego com a cap de l'àrea de suport, no sé què, vinculada a l'administració de la Generalitat. I aleshores, hi ha eines, però que no entrarem ara, hi ha un portasignatures, que és molt més fàcil aquesta signatura, hi ha altres productes, signa, que es pot fer servir de forma molt més fàcil, amb un portasignatures i amb fluxes, és com una mica més complexa, no està més pensat per als càrrecs, però per signar un document únic que a vegades podem tenir puntualment, o signeu amb el PDF d'Adobe, o si no tenim una eina, que ja us explicaré, que la tenim nosaltres linkada, que és del consorci, que la tenim linkada al nostre portal d'administració electrònica i fins i tot a la nostra intranet. Vale? Per facilitar-nos la vida si la necessitem. Però clar, no podia ser tan fàcil, no? Ja ho tenim, aquest document ja és vàlid? És vàlid aquest document, el tinc signat, I amb certificat TECAT, O sigui, mireu-vos, com, què? Sí o no? No, li falten coses. Li falten metadades. Si aquest document ha de tenir tota la seva gestió documental i complir tots els criteris de gestió documental, li haurien d'incorporar una sèrie de metadades, no? I aleshores, aquest document, no, quan l'incorporem dintre del nostre sistema de gestió, doncs l'incorporem unes metadades. Ja aquí he posat uns exemples, l'idioma, l'òrgan productor, la sèrie documental, el tipus documental. No, li falta com una segona capa que ajudi a determinar tota la casuística, totes les característiques que envolten aquest document.
De fet, la definició de metadada són les dades de les dades. Vull dir que és com una qualificació extra, no? I aleshores, quan ja tinguem això, ja tenim aquest document preparat, ara sí que serà un document vàlid, i ja el tindrem preparat perquè el tinguem dintre del nostre sistema de gestió correctament i que estigui preparat per què? Perquè pugui passar a un gestor documental. Ja tenim d'extrem a extrem. Aquest document l'hem fet correctament, l'hem aplicat a les metadades i està preparat per tota la gestió documental, per poder-lo recuperar en el moment que toqui, per passar aquest gestor documental i estigui depositat. Sí? Aleshores ha sortit una paraula nova, no? I ara em direu, bueno, però aquesta aresta que ha sortit aquí, què és? No acabo de veure en clar, no? Doncs anem a veure què és l'aresta. L'aresta és el gestor documental corporatiu. ¿Vale? Ara, moltes vegades, quan, perquè fem el símil, quan estem treballant ja en documents electrònics, la veritat és que quan jo vaig preguntant pels departaments, els dic, què feu? On arxiveu això? Em diuen, jo arxivo una unitat de xarxa. Això sona més habitual, no? Doncs aquesta solució, amb una gran diferència, no? Però seria aquest repositori en el que estarien els vostres documents d'una forma endreçada. ¿Vale? I d'una forma endreçada, i qui ens marca la forma endreçada? Perquè cadascú tenim una estructura mental diferent i podem endreçar de forma molt diferent. No? Doncs ens marca aquesta forma d'endreçar-nos, no sé si el coneixeu, però seria el protocol de gestió de documents i arxiu de la Generalitat de Catalunya. I allà ens diuen les taules mestres que hem de seguir, els esquemes de metadades, tot això. Que si hi ha algun perfil d'arxiu aquí, a la sala, sí? Doncs tu segurament, no? Ho veuràs clar. Ah, la Pompeu. Bueno. Quan queda? Sí, perfecte. Vaig en calendari. Vale. Aleshores, a més que sapigueu que, bueno, pues que si treballem d'aquesta manera, tan endreçada, nosaltres en qualsevol moment tenim aquesta informació dintre de l'aresta, podem recuperar aquesta informació quan la necessitem, perquè la ruta ens diu constantment que tenim aquesta necessitat de sempre compartir, no? Som oberts, no? Abans eren com més reines de taifes i ara hem d'estar oberts a tot, no? I d'aquesta manera doncs, serà fàcil identificar aquest document, aquest expedient, perquè el té totes les seves metadades complementàries. ¿Vale? Després ja farem, quan l'hem d'enviar cap enfora, ja parlarem de foliats i no foliats, que també cal. I aleshores, també, a més que sapigueu, que això ens ho pregunten les presentacions, és que aquests documents, quan estem en fase de tramitació, malgrat que vosaltres pugueu treballar amb un sistema de gestió propi, els documents com a tal resideixen no amb aquella aplicació que vosaltres veieu, sinó que resideixen en fase de tramitació amb aquest aplicatiu que es diu Aresta. I quan ja acaba tota aquesta fase de tramitació, es fa el foliat, es fa una sèrie d'actuacions i passa a una altra peça que serà com una... Hi ha un arxiu, que és l'e-arxiu, que és la fase de vigència, que és com ja, per fer el símil, és quan ja deien, vinga, aquestes caixes d'expedients que venen i se les emporten a un... a baix de tot o a dalt de tot de l'edifici on tocava, no? Doncs seria aquest símil. Ho dic perquè intento fer el símil de com són les coses en paper i com les veurem en el futur en electrònic. Sí? Bueno. Per tant, ja hem vist ara, si fem documents nosaltres, ja hem fet una mica de coletilla de com guardarem tots aquests documents, que això serviria no tant pels fets per nosaltres, sinó també per tots. Sí, el que passa és que... Seria millor, ho fem al final, perquè per tothom, igual, però sí, contestem després. Però també nosaltres podem tenir dintre els nostres expedients que ja hem apuntat a documents que siguin que li hagin fet nosaltres una digitalització o una còpia autèntica. Vale, ja anem a veure la digitalització. La digitalització, nosaltres podem fer una digitalització, nosaltres agafem un document que tenim en paper. ¿Vale? I aquest document que el tinc en paper, doncs jo, per exemple, el vull posar allà en un expedient electrònic i vull agafar aquest document i el vull, de moment, digitalitzar. Me'n vaig a la meva, a la meva fotocopiadora. I allà a la fotocopiadora, quan tenen aquesta funcionalitat que és per digitalitzar, doncs jo digitalitzo, m'arriba un arxiu al meu ordinador. Això és una digitalització, no? Sí, és una digitalització, clar que ho és. El que no és una digitalització segura. És una digitalització no segura. No té el títol
de segur, vale? No és segura o no és una licitació conformada, eh? La terminologia segura o conformada, bueno, és bastant equivalent. Llavors, què necessitem perquè agafi aquest estatus de conformada? Doncs nosaltres tenim una eina, no, un mòdul que li diem, que el que fa és que tu agafes aquest document escanejat, perquè ja hi ha hagut aquest canvi de format, el posem, molt fàcil, a més és una pantalla que també, com sempre, anexes al document i li dones, pum, digitalitzar. I llavors, quan digitalitzes, el que fa és que, abans de digitalitzar, no ens oblidem, s'ha de fer l'acarament, eh? Això sí, no us ho he dit, però això és una responsabilitat de l'empleat públic, de la que tu has escanejat i li faràs la digitalització, és exactament igual, eh? El que és en paper, el que has digitalitzat prèviament. Vale? I aleshores, què és el que passa? Que el propi aplicatiu, el propi mòdul, incorpora un segell d'òrgan. Vale? Aleshores, aquesta signatura és el que li fa l'embolcall perquè això sigui una digitalització. I a més, estem amb una... també adjunta una sèrie de metadades per les que hi ha banda. Això, aquest mòdul també està en fase de canvi, per això tampoc... No, està en producció, sí. Totes les eines que us he parlat estan en producció, totes. Totes. Algunes fa més temps que les tenim i d'altres menys, però aquesta té un munt d'anys, sí. Per la propera posaré en què es va crear. ¿Vale? Aleshores, després passem a la còpia autèntica. Mira, la còpia autèntica, mira si funciona, ara que mira, va bé parlar, que m'havies dit si funciona, per exemple, el mòdul de còpia autèntica, hem fet aquest any 262.000 consums. ¿Vale? D'interoperabilitat no ho he dit, però hem fet més de 22 milions de consums l'any 2017. 22 milions, diu ràpid, eh? Bueno, i tota la pica, més de 42 milions de consums. Per tant, ja en tenim peces potents. Bueno, avisa'm quan em quedi, eh? Sí, 5 minuts. Vale, pues no, que jo el pongo. Vale. Aleshores, la còpia autèntica. La còpia autèntica, que és un dels mòduls que hem estat aquí comentant bastant, ha sortit bastantes preguntes, doncs només dir-vos que, evidentment, hem de tenir un document electrònic i un document electrònic signat. Pot ser que jo tu tinguis un document que ja el tinguis electrònic signat o pot ser que hagis fet una digitalització prèvia, que ja estarà signat, oi? Perquè hem dit que el propi mòdul signava el segell d'òrgan. Per tant, no tenim problema. Farem la còpia autèntica. Pujarem amb aquest mòdul que tenim nosaltres, que no sé si... Bueno, faig èmfasi si es pot consumir des d'un frontal o integrar el vostre sistema de gestió perquè sigui tot automàtic, com ho té el tramitador genèric, que ho té integrat, després ho veureu, que la Mònica entrarà i podrà fer una còpia autèntica sense sortir del seu aplicatiu, del seu sistema de gestió, que això és el bo, teniu tot integrat, al màxim integrat, però també es pot fer en pantalla si no tenim aquesta encara, no, aquestes funcionalitats. I el resultat serà el mateix document amb un CSV, ¿vale? I amb unes metadades. I d'entre aquestes metadades, una és el CSV, Codi Segur de Verificació, que ara veurem per què serveix. ¿Vale? Per tant, entrarà un document d'aquest tipus i aleshores quan entra aquesta coctelera, doncs, al final el resultat serà un altre, que serà aquesta còpia autèntica, que ara us ensenyaré un pantallazo més gran perquè la veureu. I ara el que us voleu comentar és el Código Segur de Verificació. Aquest Código Segur de Verificació, per què ens serveix? Doncs ens serveix per algun dels exemples que ja hem comentat abans, que, per exemple, qualsevol carnet, qualsevol cosa que tu te la puguis imprimir i dir, mira, és que jo tinc el carnet de pesca, invento. Aquest codi CSV, bueno, doncs tu podries en qualsevol moment entrar en aquesta codificació, ¿vale?, que tenim aquí, aquest conjunt de lletres i números, entrar aquí a la seu electrònica, hi ha un apartat que diu verificació de codis CSV i recuperes exactament això. O sigui, exactament la mateixa còpia autèntica. És una pregunta que heu fet per aquí, dius, recuperes l'original? Tenen la mateixa garantia, l'original, que la mateixa validesa. El que passa és que tu vas a buscar i el que trobes és la còpia autèntica. I si et dona una impressió d'allò, doncs és exactament l'altre. O te poden donar només la referència del CSV o tota la còpia i buscar per CSV. Sí que és veritat que és una mica... Us faré un zoom aquí, perquè si no, no es veu gaire. ¿Vale? Que també
si no voleu passar tota la resta de números i lletres, també tenim el codi QR, que és que vas amb el mòbil i és molt més ràpid. ¿Vale? I aquí són les metadades que dèiem que teníem. Aquí les podeu mirar vosaltres amb més tranquil·litat, però hi ha una que diu original electrònic. ¿Vale? Perdona? Les metadades són d'aquestes, dos són metadades. Les metadades són aquelles dades que tenim que estem visualitzant aquí. El CSV és una metadada que el document original ha assignat a aquesta persona, és una metadada les dates de caducitat de la còpia, la data de creació de la còpia, tot això són metadades que emboliquen, no? Que acompanyen amb aquesta còpia autèntica i que forma part del mateix document. Sí? És el mateix. O sigui, tu fas... Sí. No, no, aquí no posaria original, aquí posaria còpia. De totes maneres, aquest tema... O sigui, estem en evolutius, també s'ha de dir. Se'ns ha colat una pregunta, perquè hem dit que es farien al final, i això no pot ser. O sigui, jo he d'anar tancant perquè si no deixo temps a la Mònica. I jo això ja, ara us explico. Aquest, o sigui, la necessitat de poder saber i arrossegar que tu la digitalització o la còpia autèntica és d'un original o d'una còpia, ha estat una necessitat posterior, ara amb tot el tema de la llei 39/2015. ¿Vale? Nosaltres sí que és veritat que ja hem fet un evolutiu per la digitalització, per incorporar aquesta dada, i aquesta, la de la còpia autèntica, la teníem així. I ara el que estem fent ara és revisar si amb aquesta funcionalitat que tenim aquí, que tenim aquest camp, que és original electrònic, se'ns ajusta ben bé aquesta demanda. I si no, l'evolucionarem. Però el resultat final és que tu aquí has de saber si l'original era... si el document origen, que no era original o no ho era. Document origen, ¿vale? I això ho farem. Si no ho tenim, ho farem, perquè justament la reunió d'ahir vam estar mirant aquests temes. Sí? Vale, doncs avancem ràpid. Això ja podeu mirar vosaltres i ja està. Jo ja estic acabant perquè jo ara aquí ja ens queden els back office, que és el que era nosaltres de back office, sistemes de gestió. Estem acostumats a que els back office siguin propis, sigui que cada àrea TIC, el seu departament, acompanyats amb els funcionals, desenvolupeu un sistema d'informació específic per gestionar la subvenció que toca, per gestionar el registre que toca, per gestionar el que sigui. A partir del 2015 vam fer un canvi de model i vam fer alguns aplicatius de caire transversal. La TAIS, que segurament la coneixeu, que és per la gestió de les subvencions. La idea és que totes les subvencions de l'administració de la Generalitat es gestionin per la TAIS. El TEI, per tota aquella part que va més vinculada a empreses i que van acompanyades del que potència de l'activitat econòmica dins del Pla FUE, però jo només tindrem això. Properament tindrem aquí algun dels sancionadors i estem en el punt perquè el que explicarem avui és aquest gestor, aquest tramitador que serveix, ara la Mònica ens explicarà, no? Que serveix per aquestes coses, una mica el calés de sastre, no? Que quan no has de fer servir la TAIS ni el TEI, doncs pots fer servir el tramitador genèric, però no per això, o sigui, no té importància, perquè la veritat és que a data d'avui, per exemple, tenim més tràmits que amb TAIS, vull dir que és un tramitador que té molta funcionalitat, és un tramitador que ara ja veureu la Mònica quan ens expliqui, i totes les funcionalitats que ara que ens explica la Mònica, se les podrà fer perquè tecnològicament ja tenim nosaltres integrat el tramitador genèric, doncs amb aquestes peces que us he dit aquí, en la PIC, amb el GESIT, amb l'Aresta, tot això està integrat amb el mòdul de notificacions, està integrat amb el mòdul de pagament, i per això la Mònica ara, quan s'expliqui de forma pràctica, és perquè tecnològicament tot això ja està creat. I segur que ens queden moltes més coses a fer, no estem integrats en portassignatures, ens falten coses, però ho podrà fer per això. ¿Vale? Dir-vos que serveix per tràmits externs, però també estem gestionant tràmits interns, que no tenen reflex amb el ciutadà i això sí, han de ser d'extrem a extrem. Simplement, jo ja acabo, dir-vos que la gràcia que tenen aquests aplicatius, l'ús d'aquests aplicatius, és que ja estan fets, diguem-ne. Aleshores, no cal una participació de l'àrea TIC, li diem que és un producte que us en mà, perquè vosaltres el podeu fer servir pràcticament molt ràpidament quan teniu aquesta necessitat i n'hi ha un pes més important del rol funcional que no del rol tecnològic. Sí? Jo, si hi ha alguna pregunta o si voleu esperar quan acabi la Mònica, però ràpida, perquè la Mònica ha de fer la seva part. Que preguntin. Digues. El micro.
T'estàs ensenyant. Digues, digues, t'escoltem. Sí, en el moment actual en què estem, que no tots els departaments o no tots els organismes estem en el mateix nivell d'evolució de preparació d'això, si una persona vol presentar, per exemple, un expedient, una reclamació de responsabilitat patrimonial, que sobre això no sé si s'ha fet gran cosa, aleshores ho presenta en un departament que tenen un model ja específic, val? Ja tenen un formulari. Allò ho pot utilitzar encara que després hagi de l'administració la que reclama sigui una altra? Aquell formulari d'aquell departament, per exemple, fa servir el formulari del Departament d'Interior per fer una reclamació patrimonial, sí. I allò, en realitat, o sigui, aprofita aquell formulari, però en realitat allò va parar a Salut o hauria d'anar a parar a l'Institut Català de Salut. L'obligatorietat és fer servir els formularis específics per al tràmit específic, és a dir, si jo, Departament d'Economia, he fet un formulari específic per la reclamació patrimonial del meu departament, haurà d'emprar aquell formulari. Clar, si el que si està no fent tens... servir és un altre formulari, sí. Que no és específic per aquell tràmit, sinó que, malgrat estar en el mateix tipus de procediment, tipus igual, potser una responsabilitat patrimonial, una reclamació o el que sigui, pot utilitzar el que tingui a disposició. Si li ha semblat que era més adient utilitzar un de responsabilitat patrimonial més adequat, però per un altre departament el podria emprar. No hi ha cap problema. L'única obligatorietat és fer servir els que efectivament s'han fet ad hoc específicament per aquell tràmit concret. Vale, o sigui que si existeix en un altre departament hauria de fer l'específic, no se n'hauria d'anar al... No, hauria de fer a l'específic, però clar, pensem que la responsabilitat, el formulari no està creat ad hoc per tots els departaments, sinó per un únic departament. Per tant, té lliure possibilitat de triar aquell formulari que específicament es pot adequar molt millor la informació en el tràmit que pretén, però d'altra banda podria utilitzar una petició genèrica també, perquè no està específicament creat el formulari d'economia, posem per cas, per a tots els departaments. Per tant, quan parlem d'específic, parlem de que aquell inequívocament és el meu formulari per al meu tràmit. I en aquest cas no seria així. Gràcies. De totes maneres, en resposta a la teva pregunta, tecnològicament tu pots reutilitzar si vols un formulari, però has de parametritzar exactament aquell formulari pel tràmit en concret. Això ha de ser així. També dir-vos, que no ho hem comentat perquè jo he anat ràpida, també tenim un formulari genèric. Aquest formulari genèric és un formulari que serveix per totes les departaments, diguem, per tota l'administració de la Generalitat. I aquest formulari, clar, el que sí que té és que com que és genèric, evidentment, doncs, la part de les dades comunes estan força desenvolupades, però aquella part més específica de negoci s'ha d'incorporar com a annexes del formulari. Però que déu-n'hi-do, tota la informació i la quantitat de tràmits que s'estan fent a dia d'avui en formulari genèric, sobretot els de la OGE, la FUE, moltíssims, nosaltres amb el tràmit genèric també. Gràcies. Hola, jo tinc dues preguntes molt concretes. La primera seria per la Ruth, i és, aquest matí m'ha semblat que explicaves que quan fem consultes a dades que estan interoperables i és informació que s'ha d'incorporar en els expedients, no és suficient baixant-nos les evidències de... Sí, la llei sortosament doncs, exclou de la incorporació documental d'aquestes dades o aquestes consultes o aquestes evidències que ens retornarien als sistemes d'informació, com una consulta amb una base de dades concreta. Si aquesta informació realment requereix de la incorporació efectiva en l'expedient, perquè és una dada imprescindible, perquè entenem que que determinaria el resultat de la nostra intervenció, doncs en aquest sentit caldria que l'evidència donar-li una forma de document electrònic, donar-li una forma si ja la té, perquè imaginem, no?, una consulta a l'agència tributària, moltes vegades ja en retorna un certificat. Sí. Aquest certificat ja seria de plena incorporació, però si en retorna un sí o un no, un XML, amb una dada, amb una evidència determinada, aquesta dada, perquè fos incorporada, hauria de tenir aquesta reconversió a document electrònic. Contingut, signatura i metadades. Ah, efectivament, molt bé. Déu. I la segona pregunta és, la documentació que trameteu internament a través de l'Evalisa s'incorpora o està previst incorporar-se també a Aresta? Ara ens ho explicaran. Hi ha la possibilitat? No, directament no. Per què? Perquè nosaltres el que s'ha d'integrar a Aresta són els sistemes de gestió. I no hem de confondre un sistema de gestió amb una eina de comunicació. L'Evalisa és una eina de comunicació.
el que s'hauria de fer en tot cas és de que, quina manera es pot interactuar aquesta balissa amb el sistema propi de gestió. Entens? Ara per ara també és veritat que no tenim prou desenvolupada la balissa, aquestes web services que es necessiten per fer una integració amb els sistemes de gestió. És un tema que estem revisant i que tenim a sobre de la taula. I per últim, un exemple molt pràctic, amb una signatura d'un conveni per diverses parts, evidentment, en el cas de les universitats, per exemple, amb un departament concret de la Generalitat i les 8 universitats públiques de Catalunya. Generareu per enviar, o sigui, faríeu còpia autèntica o estaríeu elaborant... No, en aquest cas no caldria la còpia autèntica, seria un document original en el moment en què signen totes les parts. Aquell document, en tant en quant es pot enviar, es pot rebre, aniria creant-se versions originals del propi document. Original múltiple seria, no? Exacte, no caldria una còpia autèntica. Còpia autèntica únicament, com hem comentat, és efectes del procediment administratiu, no? de sobretot la conversió del format paper electrònic, com nosaltres autentiquem la informació que tenim amb els documents papers per al ciutadà i sobretot de quina manera el ciutadà pot autenticar aquells documents administratius que se li són lliurats en paper. Vull dir, és una mica aquesta filosofia. Convenis, també hi ha una consulta que aprofito per respondre, que ha vingut de Girona, sobre la comissió d'urbanisme. Quan han de notificar un acord d'aquesta comissió, no cal una còpia autèntica d'aquest document. El propi document electrònic ja és vàlid per ser transmès i notificat. D'acord, gràcies. Voldria saber, la e-balissa, que has dit que és una eina de comunicació, també em serveix com a mecanisme per a la notificació d'un acte amb un funcionari? Per exemple, el funcionari en concret ha demanat a personal una llicència, val? I l'intenten notificar a casa seva i no el troben. I al final el que diuen, ostres, però si està treballant aquí amb nosaltres, doncs li notifico per e-balissa. Això, ens això serviria? Ho explicarem a l'última sessió, així creiem mica d'interès. Oh. No pots fer un avançament informatiu? Vinga, va, faig un spoiler, que està molt de moda. El tema és que la balissa electrònica es considera una eina també de notificació. Properament aprovarem una ordre que ja està redactada i la tenim a la safata de signatura, ja com aquell qui diu, en el qual s'habilita e-balissa, s'habilita ATRI per fer notificacions al ciutadà. Quin és el funcionari públic, disculpeu, quin és el problema que tenim? Doncs que l'eina pròpiament no està plenament adequada als requeriments de notificació de la llei 39. Per exemple, una balisa ara mateix no es pot considerar posat a disposició stricto sensu, malgrat que podem acreditar en el moment en què es diposita en el correu electrònic i podem acreditar quan ha accedit, però no computa terminis efectes de notificació, no fa els 10 dies... Malgrat això, s'ha entès que és una eina de notificació i així quedarà reflectit amb aquesta ordre. Evidentment, hem de fer alguns evolutius perquè sigui el més estrictament adequat als requeriments de la llei 39, que no hi hagi cap dubte, que quan fem l'evidència en el moment en què registra l'entrada ens faci una evidència de posar a disposició. Ja s'han demanat tots aquests evolutius, però que sapigueu que l'ordre va en aquest sentit. L'ordre establirà com a eina de notificació també l'ATRI. Hem de pensar què fa. Anys estem sent notificats d'actes administratius a través de la nostra plataforma de gestió de personal, que és ATRI. Totes les vacances, els permisos, els APs, les absències, són actes administratius al final, que malgrat ja els hem interioritzat i ja sabem que es van per ATRI, ningú discuteix ni la seva obligatorietat ni la seva forma electrònica, stricto sensu, no són actes administratius notificats en legal forma si agaféssim la 39. Malgrat això, es considera que efectivament tenim una eina comuna, una eina prou coneguda i tenim una relació de confiança i de seguretat jurídica prou com per entendre que aquestes eines també notifiquen en el funcionari públic. Però això, fet l'espoiler, ha sigut suficient. Gràcies. Més informació a la sessió de notificació.